La CUP continua la seva campanya informativa sobre la situació del sistema sanitari català i, concretament, la denúncia d'opacitat que hi ha, segons els membres de la CUP, en la seva gestió. Aquesta campanya inclou xerrades col·loqui arreu del territori amb diferents ponents. La d'aquest dijous a Calella ha comptat amb l'editor del setmanari Cafè amb llet, Albano Dante. Aquest setmanari ha estat condemnat a pagar 10.000 euros de multa per atemptar contra l'honor d'un alt càrrec de la Generalitat. Precisament, Albano Dante ha subratllat que la condemna no ha estat per publicar cap fet fals, ja que tot el que ha sortit a la llum a través del seu setmanari durant els 2 últims anys relacionat amb presumptes irregularitats en la gestió de la Corporació de Salut Maresme-Selva ha estat contrastat i està a disposició de tothom a través d'internet. Dante denuncia el que considera opacitat en la gestió dels diners públics i destaca que en cap cas la seva investigació és una creuada contra un partit polític concret. El que està passant a la sanitat catalana no hagués estat possible si els dos principals partits, tant Convergència i Unió com el PSC, no haguessin pactat o fins i tot silenciat algunes coses. Aquí estem parlant d'una qüestió de democràcia. Si falla la democràcia, no poden funcionar els partits. Si falla la capacitat del ciutadà de saber on són els seus diners, tot l'altre és mentida. En quant a la llibertat de premsa, l'editor del Cafè amb llet ha retret a l'alcaldessa de Calella, Montserrat Candini, que no deixi dipositar a l'Ajuntament exemplars de la seva revista i ha qualificat l'actitud de poc democràtica. Per la seva banda, el portaveu de la CUP a Calella, Jean Catà, ha destacat que actualment moltes lleis són injustes i afavoreixen els grans poders. Catà considera que, en l'afer de la Corporació de Salut Maresme-Selva, el govern català tapa presumptes irregularitats. Nosaltres el que denunciem és l'evidència de diferents irregularitats que hi ha, de casos de presumptes corrupcions, que clar, òbviament el govern del país està tapant per les bones i per les dolentes i bé, són evidències que allà estan. En molts casos sí que és cert que ens governen lleis que són realment injustes i amb la llei a la mà en molts casos no hi pot haver un càstig, o represàlies a certes activitats poc ètiques. Després de decidir que es presentaran a les eleccions del 25N, Jean Catà ha explicat que la CUP vol donar una altra imatge de la vida política, vol agitar consciències i apostar per un model de societat més justa i protagonitzada per la gent del carrer.